Gran victòria del Club Futbol Sala Molins 99 contra l'Aldea, equip que l'havia superat clarament a la primera volta. Els homes de Jorge Rubio van sortir molt concentrats, convertint la sínia en un fortí des del primer minut. Dani Ramos feia el primer gol del partit després d'elaborar una gran jugada amb Guti. El Molins pressionava molt bé la sortida de pilota de l'equip visitant i Marc Montaño aprofitava una pilota llunyana per afusellar el porter. Acabava de començar el maig i el Molins ja guanyava per 2-0. Però la cosa no seria tan fàcil. L'Aldea va reaccionar i amb una bona jugada finalitzada per Sergi Otero va escurçar distàncies. A partir d'aquí el maig es va convertir en un teva-meva entre els dos equips. Dani Ramos feia el 3-1 a porteria buida. Una mala sortida de Sant Martín propiciava el 3-2 amb el que s'arribava a la mitja part. La segona part va ser una bogeria amb 10 gols. El primer de Sergi Areny per fer el 4-2. El 4-3 per a l'Aldea va arribar de penal. En una jugada confusa, Ramon Correa feia el 5-3. El Molins es va posar amb 5 faltes ràpidament, però va aguantar més de 10 minuts sense caure en el doble penal. En una jugada estúpida, l'Aldea es va quedar amb un jugador menys. Ho va aprofitar el Molins amb una gran jugada de Sánchez Ajo, que va assistir Marc Montaño. Correa sentenciava amb una jugada a pilota aturada. Jugant de 5, l'Aldea va millorar i va encadenar 2 gols seguits, reduint la distància a només 2. Encara mantenien l'esperança, però el Molins no volia problemes. En una gran contra, Sergi Areny va fer el 8-5, neutralitzant qualsevol intent de remuntada. Encara hi haurien 2 gols més. El primer del mateix Areny, arrodonint el seu particular hat-trick, i el segon de Sánchez Ajo. 10-5, victòria incontestable del Club Futbol Sala Molins 99, que torna a sumar, i de quina manera, després de 2 derrotes consecutives. Saludem el Sergi Areny, autor de 3 gols en aquesta victòria del Club Futbol Sala Molins 99 per 10-5 contra l'Aldea. Sergi, bona tarda. Bona tarda, José. Li teníeu ganes, aquest equip? Home, la veritat és que una miqueta. Va ser la visita a la seva pista, va ser un dur correctiu. 9-3, bueno, el resultat ho diu tot i ens van... A part d'anar a Terres de l'Ebre, que està una mica lluny, tornar amb una golejada costa la tornada, la veritat. Això significa que l'equip ha millorat respecte a la primera volta? L'equip està en millora, però no crec que sigui per les ganes que li teníem. Crec que l'equip vam tenir un baixón i a poc a poc estem creixent i avui s'ha notat a la pista. L'equip està en línia ascendent i les ganes que li teníem a aquesta gent, pues, jo crec que ens té que demostrar que quan tenim ganes, actitud i ganes de matar i assassinar, per dir alguna cosa, som imparables. Aquesta setmana ens ha agradat molt l'inici de l'equip, tant a la primera part com a l'inici de la segona. Heu sortit hiperconcentrats. Això per què s'ha produït? Pues perquè t'estava dient, perquè la línia és ascendent i tots els partits són importants, que és el que ens hem de ficar al cap, que no hi arriba el petit i que l'equip que vingui aquí i anem on anem, hem de demostrar que som els Molins i que ningú es pot mirar per sobre de l'ombro, que hem de lluitar des del minut 40 al minut 0. Ara, després d'aquesta contundent victòria, us arriba un calendari una mica especial, no? Comentaves ara amb els companys. Bueno, la veritat és que sí, ara tenim 3 o 4 partits seguits. Bueno, vam descans de Carnaval, després van un parell o 3 de partits, un parell de descansos també per un equip retirat, després ve Setmana Santa, però bueno, tenim que acabar la línia ascendent, recuperar Setmana Santa i acabar la temporada el millor possible, que així serà. D'acord, Sergi, doncs moltes gràcies. A tu, José.